acabat així la secció més loca de la secció de l'excusat. Molt ben definit, la secció més loca. Sí. Sí, anem a fer un recordatori de lo que passà la setmana passada a aquestes hores, val? I sigui que l'home al que quidrarem... Bueno, l'home, comença. Volien fer una quidra a l'espai, una quidra espacial. Això és? Exacte. Sí. Molt bé. I al fer la quidra espacial... Sorpresa. Sorpresa, mos l'agarrà un home d'Almussafes. Un astronauta d'Almussafes, sí. Un astronauta, sí. Sigui tota una sorpresa. Jo em vaig quedar molt loco, claro, perquè nosaltres volíem parlar en un extraterrestre. Clar, és que això teníem la idea d'enviar-la I a a banda l'espai. està en estranyes circumstàncies, no, Sebas? Està barat a l'espai, no té combustible, no té res, necessita una equació logarítmica que li pot proporcionar un company seu de missió, imagine. No, un extraterrestre, digué. Sí, un extraterrestre. Sí. Dia que era el seu amic, però que se varen Se van barallar. pegar una festa en la seva nau i ho deixarem tot fet un desastre, Sí. tio. Se n'anaren pel matí. Sí, era això, exacte, sí. Aleshores, avui què fem, Sebas? Avui, el que jo vaig dir era que podíem localitzar aquest extraterrestre si havia entrat dins d'aquesta nave perquè al final... I intentar ajudar-la. Sí, el logaritme mos ho permetís, arribar a eixa crida, a telefonar a l'extraterrestre. I, si és possible, demanar-li la fórmula del motor gravitacional per a que el nostre astronauta d'Almussafes puga tornar a la Terra. Sí, perquè ell no volia cridar a l'extraterrestre. Estava enfadat en ell i dia que no, que per orgull no volia cridar-lo. Estava enfadat. Vinga, Aleshores, que ha rastrejat Tenim que anar nosaltres a solucionar aquesta qüestió perquè volem que torni a casa. Penses que la crida d'ara podem localitzar Anem a cridar a l'extraterrestre que pot ajudar-nos. Pot ajudar a l'astronauta d'Almussafes. Correcte. Pues val? marquem ja? Marquem ja. Molt bé, va. Ja està sonant, Sí, hola. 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 Som la secció de l'excusat. Amb qui parlem? Yo soy Filomena, soy la mujer de Tony, es que ahora está en la ducha. Filomena? Toni? Filomena? ¿Tony? Sí, Filomena, ¿qué queréis? Bueno, mire, Filomena, és que pensem que este és el número de telèfon d'un extraterrestre. ¿Es posible? Sabía que iba a llegar este día. Pues os voy a decir una cosita, y muy clarito os lo voy a decir. A mí no me vais a cambiar a mi Tony. No me vais a dar gato por liebre. Es que este no se va a ir a ningún lado, porque el otro Tony, menudo pieza era el otro. Pues no me decía, ¿qué pasa? Que aquí esta noche no se hace. No, a este no lo lleváis al espacio, se quiso ir, pues él sabrá. Però vostè és la dona d'un astronauta d'Almussafes? ¿Vostè està casada amb un extraterrestre, Sí, senyora? Sí, hijo, sí. Él estaba en la Ford y se le empezó a subir a la cabeza que los motores, lo del espacio, no sé qué. Y que... Wow. Perdone, repetir. Que no sé qué se le habrá perdido a él ahí en el espacio, pero que, vamos, que a este no lo lleváis a ningún lado, ya te lo digo yo. Però, senyora, vostè sap que el seu home no és el seu home. El seu home està barat a l'espai. Mira, yo lo que sí que sé es que este Tony es mejor que el otro. Que además es que está perfectamente integrado. En la Ford están encantados con él. Y el otro se fue porque quiso. De aquí no lo echó nadie, oye. Y mira, y os voy a dejar que Tony ya ha salido de la ducha, ¿eh? No, Filomena. Bueno, Filomena, és que volíem preguntar-li una coseta per al seu home. Lo siento, pero ahora mismo no los puedo atender. Pregunte-li per la Adiós. fórmula del motor gravitacional, per Filomena. favor. Mos ha penjat. Ha penjat. Ostres, tio, escolta, això és molt loco, tio. Això és molt loco. A Vols veure, dir... recapitulem, per favor. Què acaba de passar ara mateix? A mi m'ha costat pillar-ho, però jo crec que ho he pillat. Pues Sebas, una explicació perquè nosaltres volíem parlar en un extraterrestre. Va, la qüestió... Sí, és comprensible. Hem quidrat a un extraterrestre, mos l'ha agarrat una dona La seua dona? que parla idioma humà, no? Castellà, no? Parla... I que viu al Mussafes, entenem que viu al Mussafes, esta dona. Uau. I per lo que conta, el Tony de antes, sembla que l'extraterrestre al que volíem localitzar està ara a la Terra, concretament en Almussafes, I li diuen Tony... i li diuen Toni també, o sea, no sé, ha suplantat la identitat. La teoria, crec la teoria. que estic
crec que estic entenent el que està passant ara mateix. Perquè, mira, per començar, Toni no mos havia dit que estava casat. I resulta que estava casat. Anda, que aquell, poca vergonya que se n'anà i ja està. Bueno, està casat. I l'alienígena està... Pareix que està vivint la seva vida al Musafes, que està en la seva dona. Vull dir, que ha tornat... Mira, me puc creure... Hi ha un alienígena vivint al Musafes, tios! Li ha suplantat la identitat. Uau! Això sí que és de locos. Tenim que fer algo. I per lo que es veu, este extraterrestre és millor humà que l'altre humà. Sí, també. Sí, sembla que és prou millor home. No ho sé, tio, hem de pensar el que està passant així perquè tenim un conflicte, no? Farem un conclave. Volem ajudar a l'astronauta, però clar... La seva dona no vol col·laborar. Li tornarem a cridar a Filomena i... Bueno, a Filomena no, a l'extraterrestre que no l'agarre Filomena o algo, no ho sé. O parlarem amb l'astronauta, perquè si la dona no vol que torne, no n'hi ha més que... Així tenim un lío de por, xics. A veure què fem, va. Així tenim un jaleo molt gran. Així que anem a reflexionar-ho, perquè per a d'això tornem així totes les setmanes, per a reflexionar les coses, avançar i evolucionar. Sí. Exacte. Molt bé, gràcies, ha sigut un bon programa, s'ho hem passat bé, una bona notícia, bones consultes. Ara anem a acomiadar-se. Moltíssimes gràcies per escoltar-nos, per estar ahí, per seguir-nos a les xarxes, al YouTube, i fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve! Que passeu bona setmana, tios! Adéu!